Vale, doncs deixeu-me que us presenti, que situï una mica breument a la doctora Mercè Corres. Ella és llicenciada en Ciències Ambientals per la Universitat Autònoma de Barcelona, també és llicenciada en Antropologia Social i Cultural per la Universitat Rovira i Virgili. Ha cursat un màster en Canvi Climàtic i Canvi Global i el 2017 va defensar la seva tesi doctoral en Ciències Ambientals, amb menció internacional. Bon dia, Josep. Bé, la seva tesi doctoral, perquè situeu una mica la seva recerca, es va dedicar a estudiar l'evolució dels processos d'adaptació social pel que fa principalment a fenòmens climàtics extrems, concretament a les sequeres, a la ciutat de Terrassa, en el període 1600-1870. Sí? És a dir, simbologia, adaptació a processos d'adaptació social a les sequeres, sistemes de governança també de l'aigua i com afecten, etc. Sí? El mateix any 2017 es va incorporar com a investigadora postdoctoral Juan de la Cierva al Laboratori de Transformació Urbana i Canvi Global de la Universitat Oberta de Catalunya i també va fer docència al màster de Ciutat i Urbanisme d'aquesta mateixa universitat, de la UOC. Ja darrerament, el 2022, l'any passat, es va incorporar a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, més concretament a l'àrea de sostenibilitat urbana, que és actualment la institució a la que es troba vinculada, sí? Que depèn de la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, us parlaré breument de les diverses publicacions que té. Ha publicat més de 30 publicacions, entre articles, conferències, capítols de llibre, a més en revistes de reconegut impacte internacional, com per exemple Society and Ecology. Un dels seus primers articles col·lectius, que a més va tenir un gran impacte, es titula Local Community Attitudes Toward Forest Outside Protected Areas in India, Impact of Legal Awareness, Trust and Participation. També ha publicat més darrerament, el 2019, a la revista Water Alternatives, The Deadlock of Metropolitan Remunicipalization of Water Services Management in Barcelona. Sí? I ja per últim, el 2020, destacar un capítol de llibre on parla... L'any passat, doncs expliquen quins va ser en funció de la tesi. Molt bé. Vale, doncs ja per últim, sí, destacar les seves principals línies de recerca, que són la governança del clima i de l'aigua, l'adaptació als riscos hidroclimàtics, la història ambiental i les transicions ecosocials justes, així com les transformacions socioambientals per afrontar el canvi climàtic i el canvi global. Sí. Bé, doncs, amb aquesta breu introducció ja li cedeixo el torn de paraula i perquè comenci la seva presentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carlos, per la presentació. És que just ara estava pensant que l'any passat vam publicar un llibre molt interessant sobre resiliència urbana al canvi climàtic i que quan mencionava totes aquestes publicacions de vegades que fas molta feina, no?, per publicar una cosa i després t'oblides de la part de difusió. I és interessant donar-li cabuda. Doncs moltíssimes gràcies per la invitació al Carlos, a la Montserrat Duc, al conjunt de l'àrea d'història d'aquí de la URB. Per mi és un plaer tornar a aquesta casa perquè, com bé ha dit el Carlos, doncs vaig estudiar aquí fa 10 anys o més, una miqueta més de 10 anys. Vaig estudiar antropologia, no vaig estudiar història. Això és una cosa que molta gent doncs li sorprèn, no? Perquè com que al final m'he dedicat molt més a la història ambiental, com a ambientòloga doncs pressuposen que sóc ambientòloga i historiadora, doncs no sóc ambientòloga i antropòloga. I de vegades em pregunto per què me'n vaig anar cap a la història, no? Doncs jo crec que la gent que estem interessades en les dimensions socials i humanes del canvi climàtic, és fàcil que ens adonem que treballant en la immediatesa, treballant en l'avui i en l'ara, ens costa entendre tota la part més social i humana del canvi climàtic. Ens costa entendre quines memòries tenim dels extrems climàtics, com els percebem, com ens relacionem amb aquest clima, que canvia de forma progressiva però que també ens impacta en les nostres vides de forma més abrupta. No? Llavors, la mirada històrica trobo que ens aporta molt més en aquesta part de dimensions socials i dimensions humanes del canvi climàtic, com bé ara us explicaré. Bé, quan vaig començar la tesi, jo vaig fer la tesi doctoral a l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental, com comentava el Carlos. L'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental és un institut interdisciplinari, internacional, molt interessant si mai voleu fer recerca ambiental o socioambiental.
En el qual s'hi tocaven, hi havia sociòlegs, hi havia antropòlegs, antropòlogues, de fet, hi havia molts grups de ciències socials, però jo diria que les ciències, o les humanitats, diguem-ne, la part més humana, de la, o sigui, el que seria més humanística, encara no començava a tocar-se, no? Aleshores, jo quan vaig començar a plantejar una tesi doctoral d'història ambiental, la veritat és que a tothom li interessava molt, no tenia una crítica ferma per aquesta interdisciplinaritat, però sí que era una cosa com que es veia novedosa i que encara hi havia com algunes reticències en quant a mètodes, per exemple, no? Me'n recordo encara alguns tribunals del sector de ciències físiques, no? Perquè els tribunals de tesi doncs, eren de diferents disciplines, no? En els quals preguntaven no? Doncs, quins eren els mètodes més apropiats, o altres enfocaments no? Des del metabolisme social que intentaven també doncs, fer-me veure quin era el millor enfoc de cara a la meva tesi. Jo crec que aquí un paper fonamental que vaig tenir va ser el fet que el Marc Ormiero, actual president de la Societat Europea d'Estudis Ambientals, doncs ens fes classes al màster, per sort estava de visiting, d'investigador de visita, i ens va donar classes doncs, a la meva promoció i a la següent, aleshores vam tenir moltes perquè ens va obrir diguem, a tot el món de la història ambiental, i conjuntament amb l'Estefania Barca, no? Una investigadora també clau, que també diguem-ne, va anar passant per la Universitat Autònoma i vam tenir diferents espais d'interacció per tal d'entendre millor què era això de la història ambiental. No? Com bé argumentava aquí en una entrevista el 2017 en un seminari que vam dur a terme organitzat pel Centre d'Estudis de la Ciència de l'Autònoma, el CEIC, l'Estefània no? Comentava aquest argument de que els historiadors i les historiadores estem molt ben posicionats per parlar sobre això de l'antropocè o el que seria també el canvi antropogènic global, no? El canvi climàtic o emergència climàtica, com es diu més, en els últims anys. Sí que, com he dit, està més reconegut que les ciències socials des de fa anys no? Han de tenir aquesta presència en els debats de canvi climàtic, però ha sigut més en els darrers anys en els quals s'ha anat construint aquesta mena de disciplines, no? Conjunt de disciplines del que podríem dir les humanitats ambientals. No? I també des de les ciències naturals s'ha començat a reconèixer aquest paper necessari d'incloure aquests altres enfocs per resoldre problemes que amb els enfocs propis de les ciències naturals no es podien resoldre, dic problemes pràctics però també problemes teòrics. Perquè es reconeixia aquesta complexitat històrica i contextual dels processos de canvi climàtic. No? Bé, dit això, he intentat organitzar aquesta presentació, i ara miro el mòbil per mirar-me l'hora, per no passar-me, em conec, en quatre blocs. El primer bloc tractaré una mica aquesta idea de com mirem aquests dos reptes que a priori serien globals, com és l'emergència climàtica i ecològica. No? Quan diem emergència ecològica ens referim al que diríem canvi ambiental global, no? La contaminació, el canvi d'usos del sol, la sobreexplotació dels aqüífers, etc. Tots aquests processos de canvi més generals. No? Però com ens ho mirem amb una perspectiva històrica? I per fer això us vull posar un parell d'exemples. Després passaré a explicar pròpiament què és la història ambiental. En tercer lloc, intentaré fer un breu resum quina història ambiental hem fet, sobretot aquí a Catalunya, per entendre una mica també quins buits de coneixement hi ha i amb què es pot aportar. I finalment doncs, faré una conclusió amb un parell de suggeriments que sempre crec que és bo en el constructiu. No? Doncs els dos primers exemples que us volia ficar per aterrissar una mica més això de què és mirar-se els reptes actuals ambientals en perspectiva històrica, el primer de tots parteix d'una qüestió fonamental en el canvi climàtic, que és de qui és responsabilitat del canvi climàtic. No? És una qüestió que els moviments de justícia climàtica i els moviments de justícia ambiental han posat sobre la taula. Aquí us he posat una imatge dels supervivents dels tifons de Filipines, que va haver una estació diguem-ne, molt forta de tifons el 2015, i aquí es manifestava no? Demanant responsabilitats a les grans companyies. I em direu, i aquí on apareix la història? On està? No? Ara ho anireu veient. De fet, és molt interessant veure com s'ha anat identificant i com s'ha anat posant sobre la taula qui eren aquests grans contaminadors, no? Que li diem els big polluters o els carbon measures. No? S'ha anat fent diferents recomptes i també s'hi ha portat la mirada temporal, que jo no li diria històrica, aquí la línia temporal, no? De fins a quin punt aquestes grans companyies al llarg del temps han sigut les principals generadores d'emissions, en aquest cas industrials,
i com això ha anat canviant. No? Aquest gràfic, a partir d'un estudi que es va fer a Climatic Change, que es publicava a Science d'una forma més divulgativa, el que mostrava eren les principals companyies en cada moment, no? En aquest cas doncs, veiem Chevron, Exxon, BP, no? Que són companyies petrolieres que segurament us deuen sonar, en què a finals dels anys 50, no? Eren les principals companyies emissores, però també era molt interessant veure l'impacte acumulatiu, no? Que és la segona columna, no? Aquí en aquest cas veiem com Exxon des de finals del segle XIX fins a meitats del segle XX, és a dir, pràcticament fins a l'any 60, era la principal emissora de CO2, era la principal companyia que havia acumulat més gasos, no? Per tant, podríem dir que era una de les principals responsables del canvi climàtic. I la història comença a aparèixer aquí, amb una batalla legal que es formula, en aquest cas contra Exxon, contra la principal companyia que us he mencionat, almenys fins a meitats del segle XX, en una batalla, diguem-ne, de caire més activista, que sorgeix a partir d'una investigació periodística fet el 2015, en la qual uns periodistes doncs, posen sobre la taula que no només és la companyia que més ha emès, sinó que aquesta companyia sí que coneixia els efectes de la seva activitat econòmica, sí que coneixia que generant emissions de CO2 podia provocar canvis en el clima, però el que és important és que de forma pública això no ho reconeixia. I ara aquí tenim els historiadors i les historiadores. La de l'esquerra és la Naomi Oreskes i el de la dreta és el Geoffrey Supran. Els dos són historiadors de la ciència en aquest cas, tot i que també ens els hem apoderat una mica els historiadors ambientals perquè són disciplines que se sobreposen molt. No? Els dos han liderat diverses publicacions, en aquest cas una publicació a Science. Jo vaig parlant de revistes perquè si voleu fer trajectòria acadèmica, les revistes científiques, malauradament molt en pes i de vegades, doncs són molt importants a l'hora de consolidar-se i a l'hora de generar recerca d'impacte. També es pot fer recerca amb molt d'impacte en altres espais i això ja seria un altre debat. Però sí que és interessant veure com una revista com Science hi publiquen historiadors amb un alt impacte social, polític, periodístic, etc. Perquè aquest article, diguem-ne que se n'ha parlat molt aquest i el conjunt d'articles que han anat treballant ells. I aquí el que fan és confirmar de forma sistemàtica i rigorosa el que aquesta primera investigació periodística deia. És a dir, què fan? Utilitzen els documents d'Exxon, els documents interns d'Exxon, però també els documents publicats per científics i científiques d'Exxon, per tal de corroborar que efectivament sí que coneixien els efectes de l'activitat industrial, però que en canvi, tal com comenta la segona part, la majoria de les comunicacions públiques d'aquesta companyia promovien el dubte. I aquí també em vull aturar amb aquest llibre que hi ha a l'esquerra, el llibre Mercaders del dubte. És un llibre molt interessant, escrit per la Naomi Oreskes, que posa sobre la taula aquesta idea, no?, de qui mercadejava, qui feia negoci a través del dubte, a través del negacionisme climàtic. No? I això ho posa sobre la taula a través d'un estudi rigorós d'història de la ciència que a més ha tingut una ampla difusió en altres disciplines, en estudis de la ciència, en història ambiental, en les ciències ambientals i en la qüestió del canvi climàtic. No? Aquest llibre no el teniu a la URB perquè ho he consultat, però el teniu per préstec consorciat, així que el podeu demanar i qualsevol universitat doncs, us arribarà aquí a la biblioteca. Sí, exacte. La gràcia és que l'edició en castellà doncs, va sortir publicada per Capitan Swing el 2018 i llavors doncs, és més fàcil de llegir. No? En aquest últim estudi, què portaven de nou? No només havien revisat els documents històrics de la companyia, no? El patrimoni, el fons documental de la companyia, que havien pogut consultar, perquè tots els que hem anat en fons documentals privats de vegades sabem que ens deixen consultar el que ens deixen consultar, sinó que aquí també van revisar els models numèrics i els gràfics, no? O sigui, tota la qüestió, diguem-ne, més de projeccions que havien fet de canvi climàtic els propis científics d'Exxon també la van revisar, no? I mirant aquests models, o sigui, mirant aquest altre tipus de fonts, no? Que al final és una tipologia de fonts diferent, que habitualment, doncs, des de la història potser no es treballa tant, doncs havien confirmat per enèsima vegada que Exxon ho sabia, no? Bé, la batalla legal, aquesta és la mala notícia, es va perdre, però sí que és cert que
bueno, perquè diguem-ne que és complicat guanyar aquestes batalles de justícia ambiental, com bé saben els companys del CEDAT, no? del Centre d'Estudis de Dret Ambiental que tenim al damunt. Però sí que és cert que ha servit, entre altres, doncs, per nodrir aquesta campanya de Exxon New, Exxon ho sabia, no? I ha servit per generar un debat acadèmic, social i polític doncs, molt interessant. No? Això perquè veieu una miqueta com història i reptes actuals ambientals doncs dialoguen. No? Cal anar fins als Estats Units? Cal anar fins a aquests casos tan llunyans? Doncs no. I aquí al Camp de Tarragona doncs, ho sabem bé. No? Aquí us poso la tesi doctoral que va fer la Marta Pujades a Flix sobre la creació d'un passiu ambiental, que és molt interessant, dirigida també crec que per l'Agustí Nieto i el Joan Martínez Alier, i és una tesi també de l'Autònoma, però estic segura que aquí a la URB se'n deu haver fet també. Un altre tema diguem-ne, que jo crec que seria interessant, no? Aquí us poso aquest documental que va haver-hi sobre les incògnites de l'impacte ambiental de la petroquímica de Tarragona, no? I jo em preguntava, es podria fer una anàlisi semblant al que han fet Naomi Oreskes i companyia sobre aquesta part del dubte, no? És a dir, fins a quin punt les indústries coneixen l'impacte ambiental sobre la salut o l'han conegut durant aquests 50 anys i fins a quin punt aquest coneixement és corroborat per les seves comunicacions públiques, és a dir, pel que han dit en públic, no? Jo trobo que aquí hi ha camí per recórrer, i que és molt interessant doncs, aportar aquestes mirades de la història ambiental, de la història de la ciència o d'altres històries, no? Perquè jo al final doncs, ens posem l'etiqueta d'historiadors ambientals, però bueno, hi ha molts historiadors de moderna, de contemporània, etc., que acaben fent història ambiental però que no es posen l'etiqueta com a tal. No? L'altre exemple que us volia posar, i això doncs, bueno, ve una mica de la meva tesi, no? També, que jo he treballat molt amb la part d'adaptació al canvi climàtic, que ho podríem dir, és a dir, ara he parlat més de qui genera el canvi climàtic, no? El que en ciències ambientals anomenem la mitigació del canvi climàtic, no? I ara es parla molt de descarbonització, etc. Però també és molt interessant veure com ens adaptem als efectes que ja no es poden, diguem-ne, evitar del canvi climàtic, no? I aquí un debat interessant és fins a quin punt podem aprendre dels extrems del passat, no? Aquí us he volgut posar una imatge de la riuada del 2019, si no m'equivoco, aquí al riu Francolí. Aquest és el pont de Montblanc, no? Com va quedar. I és interessant veure com aquestes coses, clar, això més és prepandèmia, no? Sembla que hagi passat una eternitat, però preguntar-se fins a quin punt aprenem d'aquestes coses, clar, ja no derriba des de fa 4 o 5 anys, però de fa un segle, no? I com aquesta memòria social i col·lectiva, no? Es pot vehicular per fer front, diguem-ne, als reptes actuals o per reflexionar entorn a aquests. No? De vegades les lliçons no són tan directes i aplicades, sinó que permeten una reflexió i ens permeten doncs mirar d'una manera més global els problemes que tenim ara. No? Jo volia parlar d'inundacions, però he tornat a les sequeres, perquè és el meu tema i m'hi sento sempre més còmoda. I perquè, a més, ara estem en període d'excepcionalitat de sequera, com bé sabeu. No? El dilluns, quan vaig actualitzar per última vegada aquesta pàgina, doncs estem al 27% de les reserves, no crec que haguem pujat gaire més, perquè bueno, ja sabeu que la situació és bastant crítica. Però aquí una de les coses que hem estat treballant és fins a quin punt la planificació i la gestió de les sequeres està incorporant aquesta perspectiva històrica. No? No volem ser pretensiosos perquè s'entén que el planejament, no? doncs sempre és, diguem-ne, segmentat, depèn de diferents estudis, etc. Però sí que és interessant veure com les polítiques actuals per fer front a aquests reptes compten o no amb una mirada històrica. No? Això és un treball que estic fent en col·laboració amb el Santiago Orostiza, un historiador ambiental que ara, per sort, torna a estar aquí, no físicament, però sí que torna a estar ubicat ara al Departament de Geografia de l'Autònoma, amb el David Saurí. Tot i que bueno, està a Suècia, però bueno, que el tenim voltant per aquí, diguem-ne, i és una bona persona amb qui intercanviar qüestions d'història ambiental i l'està liderant molt en el nostre territori. Doncs amb el Santi doncs estem explorant una mica aquestes polítiques urbanes de canvi climàtic, perquè jo sempre tinc més la dimensió urbana i local, fins a quin punt incorporen aquesta dimensió històrica. No? I aquí us he portat una d'aquestes, perquè hem fet l'anàlisi en diverses, no? El protocol de sequeres de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, i aquí ja ho poso en interrogar la perspectiva històrica, perquè ja no ho podem afirmar de la mateixa manera. No? Fins a quin punt s'incorpora una dimensió més històrica o més diacrònica de la sequera. No?
doncs sí que es confirma, diguem-ne, la introducció, no?, que és un fet recurrent, que va passant, no?, es confirma aquesta part de la freqüència, no?, de que és un problema endèmic i que de fet és un dèficit crònic a l'àrea metropolitana de Barcelona. De fet, en aquest últim paràgraf s'argumenta doncs en aquesta línia. Aleshores hi ha com algunes seccions d'antecedents històrics. Veieu aquest gràfic, no? És un gràfic de pluviometria des de l'any 95 fins al 2016, és a dir, de dues dècades, no? Sobre l'evolució de la precipitació a Barcelona. Clar, aquí diguem-ne que seria una de les primeres sorpreses, no? Quan tenim sèries històriques documentades, no?, per climatòlegs històrics com el Mariano Barrientos, en col·laboració amb el Servei Meteorològic de Catalunya, que comença en el segle XVIII a Barcelona, que és una de les sèries pioneres a Europa, no?, i que s'ha vist com a tal, doncs és curiós que la planificació de les sequeres s'aporti dades de només les últimes dues dècades, no? I ja només, no cal anar potser tan lluny, però amb l'Observatori Fabra diguem-ne que hi ha també sèries bastant més llargues, no? Quan anem a l'annex 6, no?, d'aquesta part que diu l'ampliació dels antecedents històrics, el que ens trobem doncs és un reguitzell de notícies de diferents sequeres, no?, d'aquesta sequera del segle XVI, de la sequera important del segle XIX, que Carlos coneix bé, jo també he treballat amb la tesi, és una sequera molt important a Catalunya, però sembla que no hi hagi sequeres del segle XIX, i n'hi ha, efectivament, com bé sabem els que hi hem treballat. Al segle XX n'hi ha algunes més, però diguem-ne que al final aquesta part d'antecedents històrics doncs podríem dir que és un conjunt de notes amateurs i una mica atzaroses, no?, que podria ser, diguem-ne que si volem fer si volem contribuir de forma informada, no?, a les polítiques públiques, doncs si més no és estrany, no? Sí que es deté més en les tres últimes sequeres, la de l'any 99-2003, la del 2004-2005, diguem-ne la del 2003, la que coneixem tots, bueno, o tots els que vam néixer abans. També hi ha l'episodi de sequera del 2007-2008, que també és molt conegut pel decret de sequera, per la Moreneta i el conseller de Medi Ambient en Anti, bueno, diguem-ne com se'n va parlar força, però tampoc no aquí és interessant veure com tampoc no es centra en quines mesures d'adaptació han funcionat, quines no, és a dir, què aprenem d'aquests episodis anteriors, no? I bé, com us he dit, nosaltres aquest anàlisi l'hem fet amb diferents planejaments, no? Aquí en blau podeu veure el protocol per sequera, que amb tots ells hem quantificat quants extrems climàtics passats mencionaven, no? Per exemple, el planejament d'inundacions mencionava unes 80 inundacions, no? Perquè bueno, no són ben bé inundacions, però bueno, podríem dir-ho inundacions, mentre que el protocol de sequeres menciona només 13, però sí que el rang temporal del període de sequeres, és a dir, que dintre de tot el planejament podríem dir que un dels que està millor fet és aquest, no? que és el que us acabo d'ensenyar, i de tots els plans, diguem-ne, de canvi climàtic que té l'Ajuntament de Barcelona en aquest cas, doncs un del que es nutreix de més dades històriques és el protocol de sequeres, i ja heu vist quins dèficits tenia, no? Tot això en to constructiu i en to d'aprendre, no?, de la història. Quins són aquests extrems que es mencionen? Doncs sobretot, quan veiem el conjunt de plans, la sequera del 2008, no?, la sequera que us he comentat del decret del 2007, i com us he dit, doncs la sequera del 2008 cal posar-la en context, i caldria entendre millor, no?, aquesta sequera en el conjunt de sequeres que s'han viscut, i per exemple, doncs us he posat aquí una roda, no?, en comparació a la sequera que vam tenir doncs a principis del segle XIX. Bé, amb aquest segon exemple, no?, tancaré aquesta part de fins a quin punt els reptes ambientals actuals incorporen aquesta mirada històrica, no? El primer exemple hem vist que d'una forma més exitosa, el segon exemple hem vist que la gestió pública encara li queda camí per recórrer, no? Però que sí que hi ha aquests intents, no?, de picar l'ullet i de necessitar, no?, aquesta mirada i aquesta perspectiva històrica. I fets aquests dos exemples, doncs passo al segon bloc, que és què és això de la història ambiental, no? Com diu el John McNeill, que és un dels pioners de la història ambiental i que també té diversos llibres que segur que trobareu a les biblioteques, la història ambiental pot ser moltes coses per molta gent, és a dir, no es mulla inicialment, però sí que la seva descripció preferida al gènere és aquesta història de les relacions mútues entre la humanitat i la resta de la natura, no?
Aquí és important aquest, la resta de la natura, no? Perquè un dels grans debats és que els humans, no? Ja som natura, no? Aquest debat de cultura, i que per tant, no? doncs ja estem dins, però seria aquesta mena de... Alguns autors parlen de la coevolució, d'altres són més crítics amb aquesta idea, no? La coevolució entre societats i natura, els canvis, no? Hi ha d'altres que parlen dels sistemes socioecològics, no? Però sí que són aquesta part, sí que reconeix aquesta part d'interdependència, no? Aquesta part de relacions entre una cosa i l'altra. La història ambiental podríem dir que neix als anys 60, 70, 80, a través sobretot de la crisi ambiental i de la crisi ambiental d'aquests moments, no? Tot el tema de la crisi petroliera, etc., i del nou ecologisme que naixia, no? Per tant, tenia un fort compromís polític, podríem dir, i aborda diferents qüestions, no? Aborda des de l'anàlisi històrica del que serien les idees ecològiques, no? De què és això de l'ecologia, què és això de la natura, no? Que us comentava abans, què és això de la conservació dels parcs naturals, què és això de les espècies, no? A conservar i les espècies en perill d'extinció. També fa seguiment del metabolisme, ara en parlaré una mica més, biofísic, no? De, diguem-ne, els fluxos, no? D'energia, residus, materials, aigua, etc. També intenta o pretén aquesta primera història ambiental entendre els canvis en les pràctiques, no? De relacionar-se amb el medi ambient, per exemple, no? En les pràctiques de gestió forestal, en les pràctiques de gestió de l'aigua, i quines implicacions té en termes de sostenibilitat, no? Quan s'arriba a pràctiques que són insostenibles i per què. I pretén, el que també s'ha dit, no? Ecologitzar la història, no? Aportar una dimensió ambiental de la història. Jo abans parlava d'aportar una perspectiva històrica als problemes ambientals, no? I aquí el que dic és, no? També aportar una dimensió ambiental a la narrativa històrica, no? I a partir d'aquí podem definir tres varietats de història ambiental. Són moltes, però grans tres podrien ser aquestes tres. La història ambiental, diguem-ne, més materialista, sobre aquesta part dels canvis de l'ambient i els aspectes econòmics i tecnològics, no? Això que parlava del metabolisme, per exemple, els fluxos d'aigua, els fluxos de residus, els canvis en el paisatge, no? Tota aquesta part més visible. Un segon enfoc que tracta més les qüestions intel·lectuals i culturals, les representacions, les imatges, les percepcions canviants de la naturalesa. I un darrer enfoc més adreçat a les qüestions més polítiques i també socials, per exemple, històries dels moviments ecologistes, no? Aquest, diem, aquest enfoc també se centra molt als conflictes ambientals, no? Els conflictes socioambientals que també parlaré després i que, per exemple, els companys del CEDAT també treballen, no? La primera, doncs, treballa molt amb números, treballa molt amb quantificacions, no? Per exemple, no? Aquesta... S'ha treballat molt la industrialització a partir d'entendre la transició energètica en l'ús de diferents combustibles, no? Com abans s'utilitzava, diguem-ne, més la llenya i es passa a utilitzar el carbó i es passa a utilitzar altres combustibles fòssils, no? Hi ha molts anàlisis en aquest sentit. Aquesta primera també treballa molt, i aquí a Catalunya hi ha una gran tradició de treballar sobre el paisatge, els canvis en el paisatge i les implicacions energètiques i materials d'aquests canvis. És a dir, què passa quan reduïm boscos, què passa quan canviem d'un monocultiu a un policultiu, d'un policultiu a un monocultiu. Aquí doncs, els companys de l'Enric Tello, de l'Universitat de Barcelona, no, el Joan Mariu també està treballant força. El Ramon Carabou, no? doncs hi hem anat treballant. I la darrera, aquí us he posat un exemple d'una tesi relativament recent, de la Judit Ferrero, si no m'equivoco, Gil Ferrero, que ha treballat sobre tres parcs naturals de Catalunya i ha volgut entendre, diguem-ne, com l'ecologisme i les percepcions de la natura van influenciar a l'hora de crear aquests parcs, no? És molt interessant aquesta tesi doctoral perquè és de les més recents que hi ha sobre història ambiental, no? I treballa aquesta dimensió més cultural, intel·lectual i política que potser era una disciplina que estava més treballada aquí a Catalunya. I bé, a la història ambiental, com ja he dit, doncs sorgeix per una crisi ambiental, però també va a ritme i avança a ritme de les crisis ambientals que hi ha hagut, no? Per tant, la història ambiental no és immune al moment actual, no? De canvi climàtic. Jo m'agrada ser una mica friki i posar aquesta sèrie, que ara ja està una mica passada de moda, però em funcionava molt bé les classes, no? Perquè deia,
la sèrie Joc de Trons, no? En la qual l'hivern estava arribant, i jo deia, bueno, és que aquí ens està arribant el canvi climàtic, no? I què feien a Joc de Trons? No cal haver-la vist, però una de les coses que feien quan s'aproximava aquest gran repte eren els arxius i consultar aquests arbres, no? Que quan els tocaven doncs, arribaven a les memòries col·lectives. Òbviament, nosaltres no podem tocar els arbres per arribar a les memòries col·lectives, sento dir-vos-ho, però sí que podem anar als arxius i podem consultar altres arxius, no només els documentals, per fer front, diguem-ne, al repte que tenim ara, no? I aquí us poso, diguem-ne, un bloc una mica més provocador, és aquest bloc que van iniciar a Canadà, sobre història més activa, no? Aquesta idea d'una història orientada, i com que aquest cicle anava sobre reptes actuals, doncs penso que allà estava molt bé, orientada, diguem-ne, a ser actiu, no? I es feia quatre preguntes. Van fer una sèrie de blog, de postos al blog, no? que podeu consultar aquí a activehistory.com, que deia com els historiadors confrontem, no? Fem front a l'emergència climàtica, no? Aquest we are here, no? El que ve a dir és fins ara hem tingut aquests anys, no? Una mica càlids, i ara estem aquí, en aquest punt, en què tenim diferents trajectòries de canvi climàtic. Una, si m'ho permeteu dir, bastant xunga, no? la que va cap amunt, bastant diguem-ne, seria les projeccions climàtiques pitjors, no? I altres que, diguem-ne, que també ens parlen d'horitzó d'emergència climàtica, però que potser no és tan complicat a sobreviure-hi, no? Doncs es feien quatre preguntes, com bé deia, en aquesta sèrie de posts que van generar. La primera era què vol dir, no? Què implica ser un historiador o una historiadora en un planeta en flames, no? Perquè era una de les grans crides de Fridays for Future i d'altres moviments, no? Què implica estudiar el passat humà quan el futur humà està en perill, no? Com us he dit, és una mica provocador i de vegades sempre hi ha com el repte de fins a quin punt aquest clima catastrofista doncs ens ajuda a pensar o no, eh? I la tercera i la quarta pregunta que es feien és fins a quin punt, no? O com els historiadors i la comunitat acadèmica estem responent a la crisi climàtica i com ho estem fent a la nostra recerca i a la nostra docència, no? Això ja és una qüestió més, no? De disciplinar, no? Però jo trobo que és interessant fer-se aquestes preguntes perquè de vegades ens els fem poc, no? A l'ecologia se'ls hi fa molt, no? Fins a quin punt l'ecologia està contribuint a pensar nous models de canvi per fer front al canvi climàtic? Però sí que d'alguna manera trobo que és bo interpel·lar, no? Altres comunitats. Jo que vinc de l'antropologia, no? Quan també parla d'antropologia i canvi climàtic, en segons quins sectors costava molt. Ara l'antropologia està plenament dintre dels informes de canvi climàtic. La història encara està en procés d'entrar-hi, no? Els famosos informes de l'IPCC, quan els llegim, doncs costa encara trobar-hi doncs, inputs per part de la història, no? No per culpa de la comunitat històrica, eh? Ojo, no per això, però sí que és interessant que ens interpel·li i per això també us ho volia plantejar. I amb això arribem al tercer bloc, no? Ara ja hem plantejat tres coses, no? Hem plantejat com els reptes actuals, ambientals, poden tenir aquesta dimensió històrica o no. Hem plantejat què és això de la història ambiental, no? Quines varietats existeixen i fins a quin punt s'ha influenciat o s'ha sentit interpel·lada per l'emergència climàtica i la crisi ambiental més recent, no? Que té, diguem-ne, unes arrels en el passat indiscutibles. I aquí, no sé si ho heu vist, però us he anat posant imatges d'historiadores ambientals perquè la veritat és que encara són molt invisibles en la disciplina, no? He començat per l'Estefania Barca, després us he passat la Naomi Klein, la Naomi Oreskes, la Naomi Klein és una altra activista i periodista que ha treballat molt en canvi climàtic, però no tant en història ambiental. I ara us passo la Maria Antònia Martí Estayol, una companya de l'Autònoma, del Departament de Història Moderna i Contemporània ara. I la Maria Antònia doncs, ha treballat en història ambiental també en la part més cultural, podríem dir, o de percepcions, i ha fet aquest interessant article de revisió, no? Que és un esforç sempre, de com està el camp de la història ambiental doncs, el que ha dit, dels països de parla catalana. No? Aquest article té 7 paginetes, és fàcil de llegir, vull dir que si algú està interessat en la història ambiental doncs us convido a llegir-lo perquè és fàcil de llegir.
a més, la Maria Antònia, li he preguntat però no m'ha respost a veure si podia compartir-ho. Però bueno, és que ens anem veient de tant en tant, no? I bueno, durant la pandèmia es va reinventar, com molts, no? Quan fèiem docència enmig de la pandèmia, i va fer un canal de YouTube. O sigui, jo li dic a la Maria Antònia, que és la youtuber d'història ambiental catalana, no? I entre altres doncs, té aquestes llistes de reproducció d'humanitats ambientals. Amb això no vull dir que no us llegiu l'article, però que si voleu testejar, doncs també us podeu mirar els seus vídeos, eh? Que eren fruit de la pandèmia, no són vídeos d'aquests allò gravats en un estudi, no, o en un estudi o més diguem, dissenyats. Què ens diu aquesta revisió? No el YouTube, però sí la revisió. Bueno, primer posa sobre la taula que és la història ambiental, que ja us he dit, no? Que evoluciona al ritme de les crisis ambientals, que és crítica, que té aquest compromís acadèmic d'assolir aquesta renovació historiogràfica aportant aquesta dimensió ambiental a les narratives històriques, que té aquest compromís social i polític, aquesta orientació pública que aporti també respostes i propostes a les problemàtiques ambientals actuals i, per tant, proposi nous models de desenvolupament i d'habitar, diguem-ne, al nostre planeta. I què preteníem amb aquesta revisió? Doncs, com us he dit, plantejar una mica l'evolució de la història ambiental catalana, entendre quins temes s'han tractat, quins enfocs analítics s'han utilitzat, com aborden conflictes ambientals de llarg recorregut, i aquí us en plantejaré alguns, i quines línies de recerca s'ha treballat fins ara, no? Bé, la Maria Antònia aquí una de les coses que situa és que la història ambiental, no? Com us he dit abans, no? Naixia als 70, 60, 80, sobretot en el món anglosaxó, després arriba a Europa i Amèrica Llatina i a l'Àsia, no? Aquí es configura com a disciplina a la dècada dels 90 a través de diferents, no? Esdeveniments que la Maria Antònia situa sobretot, doncs, amb aquesta fundació de la revista d'Ecologia Política que dirigeix, o que en aquell moment va crear el Joan Martínez de Lía i l'Anna Monjo, el seminari aquest a Girona sobre història ecològica i història de l'ecologia, fet en 1991, un monogràfic sobre història ambiental a la revista de recerques, un llibre que també és molt interessant si voleu indagar sobre temes d'ecologia política, que es diu De l'economia ecològica, l'ecologisme popular, també fet pel Joan Martínez de Lía. Altres seminaris que establien les primeres bases del que seria aquesta gran tradició de recerca d'història agroecològica i d'història del paisatge, no? que en aquest cas doncs promovien el Garrabou i el Naredo. I després també apunta com un altre fet important d'aquesta primera consolidació dels estudis d'història ambiental, com la primera tesi de climatologia històrica, de clima i història que es va fer, liderada pel... Bueno, liderada no, feta, no, però les tesis les fem de moment individualment, pel Mariano Barrientos, tot i que amb moltes col·laboracions, ojo, no? El 1994. Jo aquesta tesi, doncs, a mi em va servir molt de referència per la meva tesi doctoral, i la veritat és que em vaig adonar, no?, després de quin caràcter de precedent tenia amb els anys, no?, d'haver innovat en aquest subcamp de la història ambiental. Els 2000, en general, diguem-ne, globalment, ja comencen aquestes tres varietats d'història ambiental que us he comentat abans, i aquí podríem dir que la institucionalització a Catalunya o als països de parla catalana s'inicia a la dècada dels 2000, però encara hi ha certa dispersió en els grups de recerca, en la docència, no? I aquests grups de recerca que us he anat comentant, no? Doncs, liderats per l'Enric Tello, per Ramon Garrabou, per la Rosa Congós, per l'Hermana Alberola al País Valencià, i hi ha alguna docència també dispersada en diferents màsters i postgraus, no? Abans li comentava el Carlos, feu alguna assignatura, algun màster, no? On s'hi toquin temes ambientals, no? Doncs és molt interessant fer-se aquesta pregunta, no? Perquè de vegades per entendre fins a quin punt, no? Estirem el fil de la història ambiental també hem d'entendre com formem els nostres estudiants, no? I com que és una disciplina emergent i com que també de vegades, no? Els programes acadèmics, doncs, tenen els seus reptes a l'hora de replantejar-se, doncs diguem-ne que encara és una assignatura, diguem-ne, emergent en la docència, no? Jo, com us he dit, vaig tenir la gran sort de que de forma anecdòtica o atzarosa, doncs els meus estudis de màster va aparèixer l'actual president de la Societat Europea d'Història Ambiental i ens va donar una assignatura d'Història Ambiental, si no... I també és veritat que vaig tenir durant la carrera el Joan Martínez de Lier, que ens en va anar parlant, no? Però que si no, tampoc hagués tingut molt clar
aquesta idea de que era un camp, de que era una disciplina, que tenia uns mètodes, que tenia uns referents, no? Tot i la dispersió, sí que la Maria Antònia argumenta que hi ha certs elements compartits en aquesta història ambiental més catalana, diguem-ne, com aquesta influència de l'economia ecològica, abans parlava de Joan Martín de Lier, que és un dels grans referents en l'economia ecològica, també el protagonisme de l'ecologia política. L'ecologia política el que ve a fer és posar aquestes dimensions socials i polítiques de les qüestions ambientals sobre la taula, però sobretot fa un enfoc a les relacions de poder, no? I llavors, per tant, aquesta idea dels conflictes ambientals i de qui té poder per sobre d'aquí, etc. També és important en la història ambiental catalana aquesta tradició geogràfica, la importància del cas d'estudi, del lloc, no? Des d'on es parla. Les influències del constructivisme, com per exemple en la construcció social del risc, no? S'ha entès molt com que el risc ambiental, el risc a les inundacions no és només fruit que tu estiguis situat aquí o allà, sinó que és fruit d'un risc i d'una vulnerabilitat acumulada en el temps, no? I que es construeix també socialment. Ara, per exemple, es parla molt d'onades de calor, doncs això va quedant més clar amb el temps, no? També aquesta voluntat d'esdevenir una eina pràctica, és a dir, aquesta voluntat, aquest compromís que us comentava abans més general de la història ambiental aquí també es veu. I sí que és veritat que té elements propis, doncs elements propis derivats doncs de les periodicacions que apliquem aquí i que no s'apliquen en altres zones, no? Per exemple, doncs aquí podem parlar de la petita edat de gel d'una altra manera, podem parlar, no? O sigui, a nivell de clima tenim unes especificitats i també en formes d'accés a la terra o en estructures de la propietat doncs també tenim unes determinades particularitats també en fons documentals, això també és important. Tot i la dispersió, la Maria Antònia també comenta que hi ha certs problemes que hi ha hagut una tensió, no, centrada en aquests conflictes més de llarg recorregut, no? I aquí ens parla del complex químic de Flix, no, amb aquesta tesi de la Marta Pujades, de la contaminació cimentera amb un cadell reixat, de la senyalització del riu Llobregat, que aquí també tenim un llibre molt interessant fet pel Santiago Rostiza i altres companys sobre aquesta senyalització del riu Llobregat, que de fet, si us en recordeu, la setmana passada se'n va parlar força de les mines, no? I de les persones que eren al final geòlegs que havien quedat atrapats a les mines de sal, però que és un conflicte ambiental encara latent i aquí és interessant doncs, veure com la mirada històrica doncs, ens pot també donar certes claus sobre les centrals nuclears i altres que podríem afegir, no? Que la Maria Antònia no mencionava aquí, com per exemple la qüestió del monopoli privat, no només la privatització sinó la monopolització del subministrament d'aigua urbana, que podríem dir que s'inicia als anys 80 però que encara està sobre la taula i encara és un problema candent, com dèiem abans, jo he treballat bastant en qüestions de remunicipalització, no? I de discursos de remunicipalització i aquest tema és un tema que encara sorgeix molt i com us he dit abans doncs, el complex petroquímic de Tarragona que jo encara em sorprèn de la poca literatura que hi ha al respecte, tot i que n'hi ha, eh? però que es podria treballar encara més. I finalment, doncs, després de tota aquesta revisió, la Maria Antònia doncs, conclou en què, sobretot, les línies que s'han treballat més en la història ambiental catalana són aquestes quatre línies, no? La història ambiental de l'urbanització i de la industrialització, la història de la contaminació, casos com el de Flix, que us comentava abans, aquesta gran tradició sobre la història agroecològica i dels paisatges, no? A la part dels metabolismes, del canvi d'ús del sol, etc. I la història del clima, que jo és en la que més he treballat en els últims anys, però que és veritat que és molt incipient encara. L'Armand Alberola doncs, hi ha treballat molt des del País Valencià, té diversos llibres publicats, el Mariano Barrientos també, però diguem-ne que encara estem molt dispersos. Hem intentat de vegades fer xarxes per diguem-ne, plantejar projectes, no sempre amb l'èxit que haguéssim volgut, no? però ho anem treballant. El Santi Gorostito també en els últims anys hi ha anat treballant. I amb això estic a punt de tancar aquest tercer bloc, però sí que jo trobo que com a historiadores i historiadors és important també de vegades pensar molt bé com es fa això, no? Tot això de la història ambiental i les teories doncs està molt bé, però com ho portem a la pràctica, no? I us volia parlar una miqueta de fons, no? I com es treballen aquestes fonts i quines són interessants. O quines s'han treballat. Aquí us plantejo una de les fonts que jo he treballat més, que són amb les actes dels consells municipals. Aquí el company Salvador Gil, que està, si no m'equivoco, ara a Múrcia, però havia treballat també a València, doncs ens explica com s'agafa
a partir d'un consell municipal i es fa una datació exacta de quan hi ha hagut un període de sequera, un període d'inundació, és a dir, quan hi ha hagut un extrem climàtic, i amb això es poden fer aquestes reconstruccions climàtiques, no? Doncs molt interessant passar de la rogativa, no?, d'aquesta voluntat, no?, que es feia, o aquest ritual que es feia per demanar pluja, a aquesta periodització, no?, inclús doncs, amb un nivell, no?, que va establir en aquest cas el Mariano Barrientos, no?, que en funció d'on anava la rogativa, crec que aquí, no?, hi havia Santa Tecla, no?, en els meus casos d'estudi més del Vallès, doncs, anava a la Moreneta, però que déu-n'hi-do el trajecte, 30 quilòmetres amb la creu, no?, i el crucifix, doncs, déu-n'hi-do. I en funció d'on s'anava, si s'anava a l'ermita més a prop o en un monestir més llunyà, o es treien unes relíquies o unes altres, doncs es pot establir un cert nivell, no?, de perillositat, i això ens permet fer aquestes reconstruccions històriques. Un altre tipus de documents que s'han treballat, i aquí altre cop el Salva doncs, va molt bé perquè fa aquests esquemes tan interessants de metodologies, no?, són la premsa, no? Aquí, en aquest estudi col·laboratiu, perquè això també és un altre tret diferencial, no?, que de vegades a història estem molt acostumats a treballar de forma més individual amb les nostres fonts, i amb història del clima o història ambiental doncs fem moltes vegades treball interdisciplinars, o sigui, treballs col·laboratius i treballs interdisciplinars, no?, que no s'estan el mateix, és a dir, treballem amb equips i amb altres disciplines que ens ajuden també a entendre el que estem treballant, no? Doncs aquí s'havia treballat amb aquestes fonts i servia una mica per posar la data altre cop de l'extrem climàtic, però també aquí s'hi posen els efectes, no?, els impactes i el nivell d'intensitat, no? I amb això què s'aconsegueix? Doncs s'aconsegueix tenir un conjunt d'impactes, no?, més quantificat, no?, d'un total de més de 3.000 casos d'inundació en aquest cas a la costa de Mediterrània, no?, espanyola. Quins eren els principals impactes en l'agricultura, en la ramaderia, en el turisme, etc. I en quines zones, no?, es van produir aquests impactes, no? Com podeu veure, doncs, sobretot tenim un percentatge molt alt d'inundacions a Barcelona, a la província de Barcelona, també a la província de València, però és que això fins i tot també es pot mapar, no? És a dir, com de la premsa, d'aquesta revisió sistemàtica de la premsa durant, crec que és un període de 50 anys, s'arriben aquests mapes en el qual ells el que fan és argumentar quins són aquests hotspots, no?, que és molt típic, no?, quins són aquests punts clau, aquests punts calents d'inundacions, i en quines zones hi ha més inundacions mencionades per a la premsa, no?, per això de la construcció social del risc també, perquè és casual que en les zones més urbanes, que hi ha més risc també, hi ha més exposició, però també se'n parla molt més, no?, de la inundació. Però és molt interessant com a través de la premsa es pot arribar a construir aquest mapa i com aquest mapa pot també ajudar a la planificació de la prevenció de les inundacions i ens ajuda també a pensar en com hi fem front, no? Altres fonts que són interessants i que jo també he treballat amb la tesi que recomano molt, no? Doncs les fonts més personals, no? Aquesta part de les memòries personals, aquí doncs, la Maria Antònia i altres companys doncs, van fer aquest arxiu de memòria personal que jo trobo doncs, molt útil a l'hora d'identificar, no?, dietaris i altres fonts més personals que també ens ajuden a entendre com es vivia. Per exemple, jo durant la tesi vaig treballar amb un dietari de pagès, no?, que m'ajudava molt a entendre com es vivia en una masia de pagès del segle XVII-XVIII, perquè són dietaris que de vegades passen de generació en generació o que tenen períodes doncs, més llargs, com es vivia doncs, en aquest cas doncs, a sequeres, que era el que a mi m'interessava, no? Però llavors fa una menció diguem-ne molt més privada, no?, i molt més diguem-ne des de dins, no?, jo que tenia més la part col·lectiva i de les institucions de com es feia front a la sequera, doncs aquí em va permetre fer una anàlisi que jo li deia multinivell, no?, o sigui, en diferents, no?, escales de com la sequera afectava diguem-ne més l'esfera familiar o privada i alhora compaginar-ho, no?, amb altres fonts diguem-ne més col·lectives com el Consell Municipal o d'altres estaments per entendre, no?, com es relaciona una cosa amb l'altra. També és molt important doncs, la combinació de fonts, no?, per exemple doncs, la cartografia històrica o aquestes parts més gràfiques, fotogràfiques quan ja estan disponibles, no?, en aquest cas doncs, és un projecte liderat per la Universitat de Nottingham que era molt interessant, que va acabar fent moltes exposicions al Regne Unit sobre les inundacions, no?, i com es veien aquests extrems climàtics en el passat. I les fonts aquestes també, no?, epigràfiques, per exemple, en aquest cas, no?, quan hi ha hagut inundacions aquí a Catalunya, doncs, tenim bastants exemples d'aquestes fonts,
També és molt interessant aquestes pedres, aquesta se li diu la pedra de la fam, està al riu Elba, a la República Txeca, i el que ens assenyala és quan el riu ha baixat, no? fins a quin nivell ha baixat, i que es diu la pedra de la fam perquè quan el riu baixava tant, doncs, diguem-ne que no només hi havia una sequera, sinó que hi havia un període de fam, no? I llavors aquí s'anaven fent els senyals de quins anys s'havia baixat fins aquí. Clar, als nostres torrents i rius tenim moltes pedres de la fam, llavors és més complicat, però sí que, per exemple, ara al Pantà de Sau, doncs seria interessant ficar-li una marca, no? O al Pantà de Riu de Canyes, que també està bastant baix. Altres fonts interessants i que de vegades doncs passem per alt, no? Quan estem tractant de temes més contemporanis, doncs les fonts orals, no? Aquí aquest projecte interessant que es va fer a Viladecans de com la gent gran percebia el canvi climàtic i ens pot ajudar a entendre aquestes percepcions canviants dels extrems climàtics. Jo, que sóc de Terrassa, doncs també vaig nutrir molt d'aquest projecte de memòria rural de Terrassa, no? A les grans urbes doncs a vegades costa entendre aquesta part doncs, de memòria. I en conjunt, i aquí no vull dir que hem de fer el mateix que els paleoclimatòlegs, no? Que de vegades són climatòlegs, de vegades són arqueòlegs, vull dir que hi ha una mica de cada, però sí que jo trobo que és interessant aquesta part d'obrir-se, un, a treballar amb altres disciplines, o sigui, fer treballs interdisciplinaris, i dos, a treballar amb altres fonts, no? Entenent que nosaltres no treballarem en els sediments dels llacs, però sí que podem conversar i tenir interessants, diguem-ne, col·laboracions amb persones, per exemple, com a l'AUB, que estan treballant en inundacions, però des de la perspectiva més paleo i, per tant, més a llarg termini, a través de sediments de llac, etc. No? I aquí us he posat com un ventall de diferents, diguem-ne, arxius de la natura, que vivien moltes vegades, no? Que, òbviament, tenen diferents rangs de diferent treballar amb les anelles dels arbres, no? Que treballar, com us deia, doncs, amb els sediments que hi ha, els ice cores, no? els tubs de gel, però que jo trobo que no ens ha de fer por entrar en aquest marc més o en aquesta mirada més interdisciplinar. No? Sabem també en què som bons, eh? I en què sabem treballar més i que podem estirar millor el fil. I amb això doncs, són les 10, trobo que ho he fet prou bé, arribo a les conclusions i em quedo sobretot amb dos temes. Primer, aquesta mirada més provocativa que us deia abans de l'active history, no? De com volem confrontar la crisi climàtica, les historiadores i els historiadors. No? Ens interpel·la això i com ens interpel·la i què volem fer al respecte. I l'altra part més aterrissada, no? en els conflictes socioambientals. No? Coneixem un munt de conflictes ambientals. Aquí us he posat l'Atlas que va publicar el Crític el 2020, però també no em volia deixar de posar l'IJOLTAL d'Atlas, no? L'Atlas del Justice, de Justícia Ambiental, que han dut a terme els meus companys de l'ICTA, l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental, en col·laboració amb el CEDAT i moltes altres institucions. Però aquests atles i aquests conflictes ambientals, no? Que en aquest cas doncs, moltes vegades són més contemporanis, tenen unes arrels, no? Ens parlen també d'una història i d'unes dinàmiques que és interessant, diguem-ne, treballar. No? I llavors convidant-vos, diguem-ne, a treballar les dues coses, doncs culminaria aquí la meva part de presentació i obro el torn de preguntes. Moltes gràcies. Vale. Bé, moltes gràcies per la intervenció. Jo crec que ha estat una intervenció molt didàctica. A més, jo particularment n'estic força satisfet perquè crec que molts dels noms que han anat apareixent ja us sona, sí, ja us l'he anat repetint a diverses assignatures en diversos moments, ha sortit d'Enric Tello, a Martínez Alier, a Mariano Mariendos, que recordeu que els Història Moderna tenia un article seu al model de l'assignatura on tracta la petita delta gel, sí? Jo crec que ha estat una conferència molt interessant, sobretot per veieu, no? A vegades, que això en vam parlar fa relativament poc, sobre, a vegades ens costa una mica identificar quines poden ser realment, com pot aportar la història, la disciplina històrica a l'actualitat. No, jo crec que la història ambiental és una disciplina que s'està certament consolidant, com ha explicat la Mar, aquí a Espanya i principalment a Catalunya, va ser a partir dels 90, amb diverses tesis com la de Mariano Barrientos, que es va començar a consolidar, jo crec que la generació de la Mar ha estat una generació que ha contribuït de forma decisiva que a poc aquesta història ambiental doncs, es vagi consolidant al nostre territori. I avui dia Catalunya, realment, Catalunya, el País Valencià, són territoris de referència pel que fa a la història ambiental. Sí.
potser González de Molina, no? La Pablo Lavide, sí. Però realment aquí a Catalunya som referents en aquestes qüestions. Vale, doncs obrim el torn de paraula. Alguna pregunta? Sisplau. Sí? És un micro? ¿Consideres que necesàriament tots els historiadors ens hem de centrar en el canvi climàtic? O és a dir, hi haurà certs experts que s'identifiquen més en aquest tipus de criteris? No, no, bueno, o sigui, absolutament no és la resposta, perquè a més el canvi climàtic també és com un paraigües de cos, però no és exclusiu de la crisi, diguem-ne, o les múltiples crisis que estem tenint actualment. És a dir, per fer front als reptes de l'actualitat no cal només treballar en canvis climàtics. Sí, sí, aquesta és una mica la pregunta. Per fer front als reptes en general de la humanitat, tampoc. Jo trobo que, o sigui, aquí una mica jo us volia provocar, dient aquesta part de com els historiadors i historiadores doncs hem de confrontar el canvi climàtic, perquè tradicionalment no s'ha treballat tant en canvi climàtic. Entre altres coses, perquè el clima, quan es va començar a treballar en ciències socials, de vegades era d'una forma molt determinista, no? És a dir, una civilització ha tingut un extrem climàtic i ha col·lapsat. Ojo, la història no és tan senzilla, no? Hi ha múltiples factors, també estaven patint, diguem-ne, un canvi en l'estructura de la propietat o un canvi cultural, també estaven fent unes determinades pràctiques de gestió forestal que han implicat, no?, que es vagin degradant els seus ecosistemes, etc. No? Aleshores, aquesta explicació més multicausal i menys, diguem-ne, determinista, ara, diguem-ne, que sí que ja s'ha assentat en el debat, no?, i en l'acadèmia, però sí que és cert que va haver uns anys en els quals treballar clima i història feia un cert, podríem dir, repelús, o costava més per aquesta visió més simplista que alguns havien treballat, però absolutament no. Jo crec que com a noves generacions que viviu en l'antropocè, no?, com diem de forma provocativa de vegades també, és interessant que, la recerca que feu també us digui alguna cosa, no? I si esteu interessats en canvi climàtic, en canvi climàtic, i si esteu interessats en ecofeminisme, en ecofeminisme, i si esteu interessats en, no ho sé, no?, en digitalització, doncs també ho podeu aportar. I trobo que és interessant. Jo estava interessada en canvi climàtic, perquè és una cosa que sempre m'ha interessat des que vaig començar ambientals, tot i que al principi era molt escèptica. I vaig voler-li donar aquesta dimensió més humana i social, no? Llavors per això hi vaig treballar amb la tesi, però sí que, bueno, la resposta crec que ja ha estat clara. No cal, però sí que us convido a interessar-vos-hi. Sí, respecte al que comentava la Mar, recordeu que moltes vegades hem parlat que la història al final és polièdrica, sí? Llavors estem acostumats o tenim molt normalitzat el fet de fer història des d'una perspectiva política o econòmica o social, però també es pot fer des d'una perspectiva de gènere, per exemple, o des d'una perspectiva ambiental, i que el fet de tractar aquestes qüestions no és excloent, sinó que al final és complementari, el que fa moltes vegades enriquir una mica el discurs també, sí? Més preguntes? Sí? Bueno, jo en primer lloc vull felicitar-te per l'exposició, perquè penso que està molt útil pels professors, però també pels alumnes, no? I comentar al respecte de la pregunta també, que més enllà de que pugui haver historiadors que es dediquin de forma central al canvi climàtic, el que hem de fer els historiadors és integrar aquestes qüestions mediambientals en els nostres estudis històrics, que és una cosa que el Carlos ja ha fet en la seva tesi, que altra gent està fent, no? I sobretot un dels aspectes més positius que veig en el que s'ha exposat és el fet de que aquest tipus d'història requereix de diverses disciplines, dins de la història i de la història amb altres disciplines, no? I em sembla que això ho anem veient cada vegada més en moltes coses, no? Que aquella idea d'un historiador especialitzat en una línia determinada, en un període determinat, difícilment avança, no? Que es necessita aquesta. I per tant això també obre, de cara als estudiants, moltes vies, no? I moltes possibilitats, sobretot entendre la història no solament com un coneixement del passat, sinó per poder intervenir en el present, no? I poder-nos ajudar a repensar el futur. Vull dir que, en fi, m'ha semblat molt, molt interessant. Comentar una qüestió, quan has parlat de les fonts per fer història ambiental, etc.,
Jo penso que n'hi ha una que no has comentat, però que és fonamental, que és les fonts parroquials, és a dir, els llibres, etc. Perquè, clar, totes les processons, etc., durant molts segles, parteixen o tenen una influència de la religió catòlica, en aquest cas d'aquí, i per tant allà queden anotades moltes actes i quin és l'objectiu i què es fa i tal, i penso que és molt interessant i a més, en el cas de Catalunya disposem d'unes abundants fonts a nivell pràcticament de cada localitat, no?, per estudiar això. Sí, en aquest darrer sentit, moltes gràcies per les felicitacions i pel comentari. Que en aquest sentit jo sempre no me'n recordo les primeres trobades amb el Mariano Barrientos quan estava començant la tesi, em deia, si és que facis el que facis, hi ha tants quilòmetres i quilòmetres de documentació que no s'ha mirat amb una mirada ambiental o climàtica, que hi ha feina per fer i hauríem de ser un regiment aquí regirant arxius, no? Ell que ha treballat, per exemple, fent les reconstruccions d'inundacions al Maresme, no? Deia, ostres, si volguéssim tenir realment una ben sistematitzada, no?, la història de les inundacions a Catalunya i, per tant, uns bons mapes del risc, no?, doncs hauríem de consultar aquests quilòmetres, però sí, efectivament, les fonts parroquials. I bueno, aquí no he entrat en totes les fonts documentals que es poden treballar. Jo volia també com plantejar que també hi ha altres fonts no documentals que també són interessants, però sí, efectivament, hi ha moltes fonts documentals que quan les revisites amb la mirada ambiental o amb la mirada climàtica, doncs tenen un altre punt de vista. No? Ara fa poc la Maria Antònia, el Santiago i el Xavier Casanef han publicat un llibre molt interessant sobre el manual que feia servir el mestre de les fonts de Barcelona, no? I han fet la transcripció, no? Llavors és interessant veure com aquest manual o transcripció, que al final, no?, era un coneixement que es passava de generació en generació, no?, però hi ha un moment en què amb el Consell de Barcelona doncs, pacten que es publiqui perquè no té descendents i per altres casuístiques del moment, no? Però és interessant veure que quan es codifica aquest coneixement en forma de manual, doncs ens parla de gestió de l'aigua, ens parla també d'urbanisme, però també ens parla de canvi climàtic, no? o de clima en aquest cas, de canvis climàtics, no? Perquè en aquest moment no podem parlar de canvi climàtic pròpiament. Però sí que és interessant doncs revisitar aquestes fonts, no? I bé, respecte a la primera reflexió, no? jo trobo que, clar, jo que moltes vegades a mi em diuen què ets més, no? Ciències socials o humanes o ambientòloga? I jo dic, clar, és que jo en realitat vaig estudiar ambientals, no? Com a tal. Vaig estar 5 anys fent ambientals. Llavors em sento molt ambientòloga en moltes coses. I ara mateix estic en una àrea de sostenibilitat urbana molt, molt eminentment pràctica, no? Llavors, el meu bagatge és més que a les qüestions ambientals hi he afegit la perspectiva social i històrica i humana, no? Però trobo que des de la història es pot fer aquesta altra part, no?, d'afegir la dimensió ambiental i que efectivament el futur va en col·laborar i en entendre que un és expert en el seu camp o expert en el seu camp i que després necessitem col·laborar amb altres experteses, no?, i obrir-nos, no?, a entendre aquests nous llenguatges també, no?, perquè a vegades ens parlen i dius, un moment, jo el primer cop vaig sentir fonts parroquials o no sé què, bueno, per sort tenia la meva mare que treballava en un arxiu, suposo que no és casual que després m'hagi acabat dedicant a la història, però que sí que al primer moment, no?, que cadascú té el seu coneixement expert, però hem de saber parlar llenguatges comuns i que tots entenguem, no? Per això jo crec que també és bàsic tenir aquesta primera formació, no?, em parlen de canvi climàtic i de canvi d'usos del sol i tinc clar el que vol dir, no?, el que comentava ell de transicions energètiques i no em fa por parlar de transició energètica com a historiadora o historiador, no?, perquè em puc parlar, no? Sí, respecte al que comentaves, tota la qüestió d'interdisciplinarietat, que jo moltes vegades dic que des de la història potser se'ns omple una mica la boca a vegades, no? Interdisciplinarietat, no? No és gens fàcil, és molt difícil realment treballar en qüestions interdisciplinars perquè realment el que comporta és sortir del teu espai de confort i aquest és un pas que moltes vegades és molt difícil, no? I el que comentàvem abans de les fonts, hi ha un article de Mariano Barrientos, no sé si era el número de recerques de mitjans dels 90, que justament, de forma molt esquemàtica, no?, fa una breu introducció sobre les diferents tipologies documentals des d'on es pot extreure informació, no?, per treballar aquestes qüestions. Que jo recordo que a classe, per trencar-vos una mica els esquemes, us vaig parlar també com s'han fet anàlisis d'obres pictòriques per calcular una mica quina era la incidència solar a principis del segle XIX. Us vaig parlar també d'estudis dendrocronològics, és a dir, de les anelles dels arbres, no?, per valorar una mica els anys de sequera, intentar limitar-los, etc., no?, per intentar incidir també una mica en aquesta interdisciplinarietat, no?, i com a historiador sortir també una mica d'aquest marge d'únicament de treballar en fonts documentals, no?, que es pot anar molt més,
molt més enllà en aquest sentit. Alguna pregunta més? Sí, hola, buenos días. Primero, muchas gracias por esta gran exposición de la cual he aprendido mucho. Y me gustaría primero hacer un pequeño comentario. Cuando has hablado de cómo se tienen en cuenta los datos históricos, yo creo que a veces sí que se tienen en cuenta. Al menos oficialmente, luego es que se apliquen. O sea, por ejemplo, en los cálculos de muros de contención o diques, se tiene en cuenta pues, toda la pluviometría que ha habido. O sea, por tanto, creo que al menos otra cosa es que luego, digamos oficialmente, sí que se tienen en cuenta para el cálculo, que luego se haga o no se haga, pues no lo sé. Hay que investigar caso por caso. Y luego quería preguntarte qué relevancia se dan en las fuentes a los datos físico-químicos, es decir, pues no sé, desde la meteorología, no sé, las temperaturas, las concentraciones en la atmósfera, en los ríos, en el mar, en las cuales pues también hay bastantes datos que van bastante atrás, no sé, incluso con la charcha de la Generalitat, por ejemplo, en medida de contaminación ambiental, pues podemos tener datos, no sé, de 40 años ya casi, ¿eh? Por tanto, ¿qué relevancia se da a todos estos datos para hacer una historia ambiental? Muchas gracias. Doncs, sobre la primera pregunta, efectivament, clar, ja sí que en alguns casos s'ha incorporat la dimensió històrica. Aquí, amb el Santi, ens fèiem la pregunta, perquè jo estava treballant molt en planejament de canvi climàtic, no? I jo li deia, ostres, vull saber, no?, aquests plans locals, fins a quin punt la part històrica la tenen en compte. També hem fet entrevistes i hem preguntat als responsables tècnics, perquè de vegades el pla no ho posa, però ells et diuen, però tinc una base de dades que consulto, però tinc aquesta memòria institucional que tinc emmagatzemada aquí o allà, no? Però sí que és cert que en el planejament de clima, que també tots sabem que els plans de clima doncs, són, doncs, com el propi canvi climàtic, doncs, tracten molts temes diferents, no? Tracten des de residus, aigua, energia, temperatures, no? Llavors és difícil de vegades veure les fonts d'informació de cadascun, però sí que vam voler indagar en aquests plans específicament de clima quins, no? De quina informació històrica es nutrien, de quins extrems històrics, no? I sí que ens va sortir com aquest primer anàlisi, no? De dir, ostres, doncs, en realitat la mirada de vegades del rang temporal és molt curta, no? Els extrems doncs, estan molt enfatitzats, determinats extrems que hem viscut en un passat relativament recent, però no d'altres, no? I que hi ha en general una visió poc crítica o rigorosa del que seria el passat. Però això no vol dir que en altres casos sí que hi pugui ser, i això no vol dir que no hi pugui ser en el futur, no? I de fet la nostra contribució en aquest sentit és ojo, com podem fer per fer-ho millor en el futur o perquè s'indagui més de forma informada històricament, no? de fer-ho bé. I sobre la segona pregunta, no t'ho sé dir tant, clar, jo he treballat més en la part de precipitació, sí que fèiem qüestions, s'anotaven qüestions de la pressió a fora, no? Les ratxes de vent, etc. Però estic segura que sí que hi ha dades, jo també treballant amb temes d'aigua, amb arxius d'aigua, doncs també surten doncs, dades de la qualitat de l'aigua, per exemple, no? I això seria molt interessant analitzar-ho amb una visió més històrica i veure si aquesta qualitat canviant de l'aigua també tenia implicacions a la percepció social de l'aigua potable, no? Però no t'ho sé dir tan clarament. Jo crec que queda feina per fer, en general, no? És a dir, sí que el Carlos ha volgut ser, diguem-ne, no? És veritat que la disciplina està tenint un auge, ara mateix doncs, tenim diferents historiadors ambientals de rellevància aquí a les nostres terres, no? però que encara hi ha feina a fer. Gràcies. Això que comentaves em recorda una mica Josep Fontana, quan a principis dels 90 que es va fer el número de la revista Ayer, la Diari d'Història Ambiental, que ell va dir, compte, no? Perquè a veure si entrarem en aquestes dinàmiques de simplement donar un top verd, no? A la història i realment aportar, explicar el mateix, però simplement amb aquesta tonalitat verda de moda, no? I ja després, a principis del 2000, sí que realment ell va explicar, no? Com realment la història ambiental havia arribat una mica per quedar-se, no? Més preguntes? No? Allà al final n'hi havia una. Ha canviat idea. Res més? Doncs agrair a la doctora Mercè Torres la seva participació en aquest cicle, espero que us hagi estat interessant a tots i a totes i que us hagi obert una mica a la vostra perspectiva pel que fa a la història ambiental, més enllà de la xapa que us doni jo de tant en tant amb aquestes qüestions. Moltes gràcies i aprofito per fer un anunciament abans de tancar, que potser ja us n'ha parlat el Carlos, el novembre d'aquest any fem el Congrés de Història de Barcelona, que aquest any se centra en història ambiental. Així que si algú està interessat, doncs el novembre
en aquest congrés i jo trobo que és un bon, o sigui, esdeveniment que no passa habitualment com per entrar en aquesta temàtica. Moltes gràcies. Sí, fem un quart d'hora de parada, sí, remenem a dos quarts, sí?